Categories gramaticals. Són les diferents classes de paraules que s'utilitzen en una llengua. Avui veurem les preposicions. Són les paraules que serveixen per unir o relacionar els elements d'una oració. Són paraules invariables, és a dir, tenen una única forma. Hem de tindre en compte que quan tenim la preposició de, s'apostrofa davant vocal o h. I per últim, que les preposicions a, de i per es contrauen amb els articles el, els i donen com a resultat